I ja en la segona part ha arribat la jugada desgraciada del partit. Ha sigut al minut 55, quan Coveño, el porter del Rayo, ha marcat el gol de la jornada i possiblement el gol de la Lliga en segona, amb una treta de porteria que ha volat per damunt del Teresa Rivero i que s'ha engolit el pobre Jaime, substitutui de Willy Caballero. Jaime ha vist com el baló li botava al davant i el superava per alt.